Patins final de la Golden Cat, que ja començarà primera possessió, que serà per Catalunya. Jaro de la bola, la controla Joao Rodríguez i descansa, crec que Gonzalo Pinto. Així és qui s'ha assegut, que Miranda i Gonzalo Pinto, els homes que ja han descansat. La, contra la rematada i gol. Gol de Rafa Costa amb una rematada de primeres. No era pas fàcil la rematada que ha buscat el jugador del Porto, la bola que s'esmuny entre Blai Roca i la base del pal. Dèiem que potser eren més perilloses. Només ha parlat Paulo Freitas d'atac. Ha donat un concepte genèric, que és tenir paciència, un concepte de dir tranquils, anem fent. Amb atac, ha parlat de dues opcions, ha donat dues receptes. Ara vol que els seus jugadors juguin a l'últim terç. Mentre veiem el saque de Catalunya. Sí, ha servit ja a Catalunya, però sí. A primera línia, quan ataquin, primera línia per als portuguesos és mig camp. Doncs aquestes eren les indicacions de Paulo Freitas, que ha vist com el seu equip s'avançava. A la contraatac l'ha tingut Carles Domènech. Gran aturada de Xano Edo, la passada de Roc Pujades, rèplica de Portugal, perquè Gonçalo Alves, el rebot i gol. Gol de la selecció de Portugal. No, és, no, doncs no han acabat anul·lant. No, és que no és gol. Ja ho dèiem ahir, eh? Article del, sí, article 6 del reglament i article 29, això ho diu ben clar. No està permès jugar amb el patí, excepte amb sacar, fer saques de falta o saques de mig camp i marcar gols. Doncs ha sigut tan ràpida la jugada. Ja veiem aquest contraatac. Assistència que buscava Roc Pujades i aquí posa l'estic. Arriba un pèl forçat, però gran aturada, sí, de Xano Edo. Mig porter del Calafell i també de categories inferiors del Barça. Buscava la passada Llorca, recupera Portugal, compta amb Gonçalo Alves, que analitza la situació, canvia cap a Joao Rodríguez. Quina triangulació! Blai Roca! Tornem a veure aquesta repetició i el moviment, el desplaçament de Blai Roca, espectacular, per aturar aquesta rematada del segon pal amb l'estic girat, perquè si us hi fixeu la dretà i a vegades... Compte Ferran Font, que s'ho fa tot sol, ha desviat Xano Edo. Quina acció de Ferran Font, l'ocasió més clara de la selecció Catalunya. Ara surt Portugal, Joao Rodríguez, la rematada i gol. Gol de Portugal, gol de Joao Rodríguez, de porteria a porteria, de l'ocasió de Ferran Font, aquesta transició portuguesa, i Joao és un golatge donat i no acostuma a perdonar gaire amb aquesta transició. Aquí veiem l'acció, crec que desvia Xano Edo, aquí pot recuperar Portugal, surten com a fletxes, i aquí Joao Rodríguez treu aquesta rematada per fer el 2-0. El contraatac letal, ja n'havíem parlat, eh? El contraatac letal marca de la casa Portugal, i res a dir per Blai Roca, és un xut enquadrat. Això és el que hem de fer, percutir d'aquesta manera, aquests xuts que van amb molta potència entre els tres pals, ens l'han aturat ara, algun entrarà. Llorca, que la lluita encara, Llorca, gol, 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 gol! Gol de Sergi Llorca, per lluita, per intensitat, per buscar-la, per seguir-la, el jugador del Barça, que aquí barallant-se amb tothom després d'aquesta acció. Aquí la bola sembla que queda morta i que no és per ningú, doncs la segueix, la lluita, i aquí la mitja volta per ara superar, sí, Xano Edo, ja 18 segons, fer el 2-1, ha marcat Catalunya, ha marcat Sergi Llorca. Joan, dues coses. Demanàvem a marxar a la mitja part amb un gol. S'ha complert. S'ha complert. Ja hagués desistit. Hagués desistit. Ja l'hagués donat per perduda i aquí s'ha acabat, i que la recuperi el Portugal. Ell ha continuat posant l'estic, no l'ha donat per perduda, l'ha recuperat. Compte el gol. El gol de Portugal. Anestèsia ràpida de Portugal, que juga molt ràpid, la treu de seguida darrere la porteria, la rep Joao Rodríguez i l'envia a la xarxa. Poc temps per assegurir el gol a Catalunya. 12 segons perquè Joao Rodríguez fa el 3-1. Aquí veurem la passada al primer pal de Gonçalo Alves i no perdona Portugal. Era Atura Girao. Atura Girao a punt de robar-la Ferran Font. Se l'emporta Gonçalo Alves. 1 contra 1 davant de Roc Pujades. Alves que se l'aixeca. Acaba de picar. Veurem aquesta bola. La rematada al ferro d'Alves.
una possessió. Aquí veiem l'acció anterior, la rematada que pot treure Alves al pal, la toca Sergi Fernández i el seu refús estavella el travesser. Per tant, dos pals per Portugal en aquesta acció. El que ha intentat en Gonzalo. Lamas, bon detall, no ha pogut xutar, reclama alguna cosa, deixen seguir els àrbitres. Alves que carrega l'estic, bona passada per Gonzalo Pinto i gol. Gol de Portugal, que fa unes transicions mortíferes, perquè en aquest 3 contra 2 la deixa Alves per Gonzalo Pinto, que fa una definició magnífica. Aquí ho veiem, la passada, i com el jugador del Benfica per sota del braç, que ve per l'aixella de Sergi Fernández, posa el 4-1, fa pujada això, Marc. Sí, un contraatac molt ben tramat per part de Portugal. Fixem-nos que han definit molt bé els tres carrils del contraatac i llavors la bola sempre molt descontrolat. Ui. Ara desviat Bargalló, a punt de... El rellotge, aquí veiem aquest xut i com desviava Jordi Bargalló, a punt de sorprendre Girau. Edu Lamas. Tota la intenció. Jugant Catalunya, la posava Roc Pujades, a punt d'esviar Girau, la lluita Domènech, se l'emporta Cardoso, 2 contra 1, la rep Rafa, Rafa sol de banda, Sergi Fernández que aixeca la cama, eh? Un cop del seu propi jugador. Sí. Aquí veiem l'aturada excel·lent de Sergi Fernández. I veiem aquí com aixeca aquesta cama i en aquesta acció la tanca. Ara triangulant Portugal, Joao Rodríguez. 11 segons de possessió, se li acaba el rellotge. Cardoso, jugador de l'Oliveirense. La rematada Vieirinha i gol. Han estat mastegant, tocant la jugada. Va llogant la bola per trobar l'espai, per trobar el moment. Vieirinha tenen molta qualitat perquè són xuts de primeres. Sí. I Vieirinha l'envia a l'escaire. Fixem-nos que aquest gol és quasi calcat al del primer de Rafa Costa de la primera part. Fan un joc de bloquejos aquí a la banda. Un jugador queda alliberat. Hem de buscar-ho. Controla Bargalló amb Sergi Mira. Molt bé. La posava i gol, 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 gol. Gol de la selecció catalana, gol de Catalunya. Entre Sergi Mira i Llorca fabriquen el 5-2. Arriba un pèl tard, però encara queden 4-26 i Mires anava per feina. Aquí no sé si l'arriba a tocar. Jo diria que no la toca. Jo crec que no, que entra directe. I que això és el que descol·loca. Girau, sí. Tenen les ajudes defensives de Catalunya fent-li el 2 contra 1 a Nunes. Recupera Jordi Bargalló. Combinarà amb Salvador. Encara el jugador del Noia la posava per la posició de Llorca, que la volia desviar. Bona intenció. Encara Llorca. Sembla que arribarà la desena. Falta! El gol, gol, gol! De Jordi Bargalló per posar el 5-3 amb una altra acció de lluita de Llorca, que fa una assistència endarrere. Aquí veurem l'acció de Llorca, la passada, l'engalta de primeres. Jordi Bargalló per fer el 5-3. No ho sabrem mai, però llàstima que el partit no duri 2-3 minuts. Ja 10 segons. Últims compassos. Encara Bargalló que provarà un altre xut. Buscava la passada cap a Sergi Llorca. Final. Final del partit. A Can Xarava, Cerdanyola, en aquesta final de la Golden Cat. Victòria per Portugal per 5-3. Una Portugal més cerebral que no pas divendres, però una Portugal amb molt de talent, amb molta qualitat, que ha penalitzat amb les transicions i ha penalitzat amb la seva efectivitat i qualitat. 2 gols de Joao Rodríguez. Fa al canal Esport 3, però poden seguir aquesta entrega de premis per la web d'Esport 3 i pel 3CAT. Així que
Els deixem amb més esport a la selecció de Portugal, que revalida el títol de Golden Cup. La recollirà el capità João Rodríguez, també al seu costat Elder Nunes. Portugal, que rep l'ovació de tot el públic d'aquí del pavelló de Can Xarau. I aquesta és la foto dels campions, amb tota la selecció de Portugal, que prepara aquesta...